Senyora Alberola, quan vulgui. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Sansaloni, en ningú moment hem dit que anem a deixar de prestar ajuda al tercer món. De fet, anem a Solidaritat en el Tercer Món per a centralitzar aquesta ajuda i aquesta ONG treballa en països poc desenvolupats, fent plantes potabilitzadores, creant escoles i fent una tasca brutal. Tenim un contacte molt directe amb ells, per sort ens reunim amb ells bastant i es veu de primera mà tot el que fan. No deixem de col·laborar en el tercer món, simplement centralitzem i prioritzem els recursos a favor d'una ONG local. Moltes gràcies. Una intervenció més? Senyor Sansaloni, quan vulgui. Senyora Alberola, sí, però passem de 27.000 euros a 6.000 euros. Això pareix que se l'olvida. Jo acabo de sentir al senyor Bononato, que per cert, en aquest cas, és la persona que més puc fiar-me en aquest tema perquè era el representant que vostès van posar en el Fons Valencià de la Solidaritat, però també veig que en aquest lloc, ja me'n recordo, en l'anterior legislatura també van posar a la senyora Carina Berchera. Si en els puestos on vostès no poden encontrar no s'interessa, posen a 3 persones. I ara, continuem dient, boníssim. 6.000 euros, ara diu la senyora Alberola que anem a aportar a Solidaritat del Tercer Món. Jo, com a ciutadà i com a soci de l'entitat, feliç, molt bé. Però no dic que siguin 6.000. Si ara estem tornant, així es parla del superàvit, jo no sé si el superàvit és mentira. Això algun dia m'ho tindrà de dir el senyor alcalde si és mentira o de veres. Però 27.000 euros en el 2007, 27.000 euros en el 2008. I ara, si agrupem totes les ajudes, anem a suposar, sent optimistes, seran 6.000, però ja veurem, ja l'any que ve. Jo ara em queda que m'ho iniciem. I a la ràdio anem a associar-nos. On ens interessa estem i on no ens interessa no estem. Reivindica el meu vot i en contra. Moltes gràcies. Jo, mire, senyor Sansaloni, que vostè diga que si el superàvit és veritat o és mentira, m'imaginen que ho haurà dit en un moment acalorat del debat polític, perquè clar, que vostè digui això en informes de la intervenció municipal, de la Sindicatura de Comptes, del Ministeri d'Hisenda, i que vostè posa en dubte això, és o que no s'ha enterat d'absolutament res o que simplement, en fi, la seva intervenció ha format part més d'un debat polític que d'altra cosa, i per l'apreci que sap que li tinc, i sempre ho dic, vull pensar en la segona part. I parlant de superàvits i de dèficits, clar, vostè diu, abans 27.000 euros. El Partit Popular em va posar 27.000 com si m'hagués pogut posar 300.000. Si després no pagava res. Després no pagava res. I acabàvem l'exercici pressupostari en un dèficit de 4,5 milions d'euros. Què més li donava al Partit Popular? El problema no és posar partidetes en el pressupost. El problema és que es puguen pagar. I és el que s'està fent així. I li dic una cosa, què voldrem nosaltres? 300.000 per al Fons Valencià de la Solidaritat i 1 milió per a la ONG local. Vostè diu 27.000 i 1 milió. Però el debat no es deixa. Governar és prioritzar, però prioritzar dins de recursos als quals l'administració pot fer front. I ja li ho ha dit abans, que parli vostè a Compromís de solidaritat representant d'un partit on els seus màxims representants han acabat en la presó per gastar-se els diners de cooperació en pisos i cotxeres en la ciutat de València, senyor Sansaloni, vaig amb molt de cuidar amb el que diu i en les lliçons que dona. Anem a passar a votació. Vots a favor, abstencions, en contra. S'aprova amb els vots de Compromís.